classe de cinquè, com esteu? Faig este vídeo per explicar el segon problema d'avui, que és l'activitat número 10, pàgina 169. I el problema diu així. En un delfinari, que és un lloc on fan espectacles de delfins, com si fos en Mundomar, crec que també ho fan això, ¿vale? En un delfinari hi ha 170 persones. ¿Vale? El 40% dels assistents, és a dir, el 40% de 170 persones són xiquetes. I es diu que el 30% de 170 persones són xiquets. La resta, que no són ni xiquetes ni xiquets, són adults. La pregunta que es fa és, quants adults hi ha en el delfinari? Molt bé, anem a veure com resoldre això. Es diu que el 40% de 170, el 40% de 170 persones són xiquetes. ¿Vale? Això ho sabem calcular. Treu el 40% de 170 i ens donarà el número de xiquetes. Que ha de ser, evidentment, menor que 170, no pot ser major que 170, perquè és el 40% de 170. Mateix procediment amb els xiquets. Feu el 30% de 170 i us donarà el número de xiquets. Una vegada teniu aquests dos números, els heu de sumar per a trobar el total de xiquetes i xiquets junts, que són les persones que no són adultes. Total de xiquetes i xiquets junts. I una vegada teniu aquest número, ja podeu calcular molt fàcilment quants adults hi ha. Penseu a veure què hi ha que fer. Si tenim el total de xiquetes i xiquets i el total de persones, doncs penseu a veure què hi ha que fer. Si la resta de persones que no són xiquetes i xiquets són adults i tenim així el total, penseu a veure què hi ha que fer. Ara vaig a fer el tercer vídeo, després faré el tercer vídeo per explicar l'activitat número 11 de la pàgina 169. Vinga, adeu!